Molta expectació i mesures de seguretat a la Casa Gran per l'exposició que varen preparar la empresa poblana dedicada a la recreació, cultisme i l'Ajuntament de la Pobla per commemorar el 9 d'octubre, Dia de tots els valencians. Se troben en un protocolo que garantisca la seva seguretat. Això és lo principal. A partir d'ahí, visitar la Casa Gran, donar a conèixer este enclave històric que tenim, esta joia, no?, que tenim ací al poble, i a banda de lo que són les instal·lacions de la Casa Gran i la seva història, vincular un poquet aquesta història amb la història i la llegenda de Jaume I i dels cavallers que acompanyaren a Jaume I en les seues andadures per terres valencianes, no? La Covid-19 ha fet impossible celebrar el tradicional mercadet medieval d'esta festivitat que s'havia convertit en un referent a la Pobla, per la qual cosa des de l'Ajuntament pensaren en una forma diferent per poder commemorar este dia tan especial per a tots. Podíem deixar de banda celebrar el nostre dia com a poble i agafarem l'escenari de la Casa Gran, el nostre museu etnològic, que evidentment està posicionat el nostre nucli històric tradicional, nucli medieval, i a través de l'empresa poblana Cultisme, que sempre ens ha acompanyat i és la que ha posat noms i cognoms al 9 d'octubre a la Pobla, vàrem decidir fer una exposició guiada a través de Juanjo, el nostre arqueòleg municipal, i altres dos guies, que són els que ens van contant sala per sala cadascun dels actes i de la història des del naixement de Jaume I fins a la conquesta de la ciutat. I res millor que el marc incomparable de la Casa Gran per poder mostrar en unes visites guiades una part de la història de l'època de Jaume I. Una visita on recrear els vestits de les principals cases d'armes que varen ajudar en esta reconquesta, o les mateixes armes i escuts que empraven per les batalles, però també per les gales. Tenim moltes peces de la pitxa i el que fem és situar en diferents llocs de la Casa Gran aquestes peces, aquests objectes, que són rèpliques, i podem relacionar-les amb el que seria la conquesta de València, la infància de Jaume I, o quan va estar presoner en 1228 a Aragó. O sigui que és una exposició que barreja el que són les peces amb la vida de Jaume I i també l'edifici de la Casa Gran. També hi podien trobar una habitació dels horrors, on es mostraven les maquinàries de tortura que es feien servir a l'època, com esta gàbia, on es penjaven els enemics per traure informació, o esta cadira tan poc confortable. Instruments de tortura que els visitants han pogut veure mentre els historiadors contaven les seues utilitats. A la part de baix de la Casa Gran estaven les cavalleries, i és que, com diu Juanjo l'historiador, a tots ens haguera agradat ser cavaller en aquella època, però el ben segur és que la majoria de nosaltres no haguerem pogut ser altra cosa que llauradors o camperols. Al pati de la Casa Gran, una de les tendes de campanya on vivien els guerrers que acompanyaven a Jaume I, ja que no tenien una capitalitat fixa, sinó un quartell de reconquesta. Una visita que va fer les delícies de tots els que visitaren aquest espai els dies 9 i 10 d'octubre, on també pogueren veure l'almàssera on es feia l'oli o els truix d'on es feia el vi. Dos estances que mai estigueren en ús en temps de Jaume I, perquè en aquella època no existia la Pobla. Parlem també de la història medieval de la Pobla, perquè clar, Jaume I, quan va arribar a les nostres terres, la Pobla encara no existia. I el que fem és parlar també de la Carta a Pobla de 1382, que es va fer per a la Pobla de Vallbona, que era en exclusivitat per a gent de confessió cristiana, que Maria de Lluna va jugar un paper molt, molt important. Una porta que es tanca esperant que l'any que ve es puga celebrar de nou este dia tan remarcat per tots els valencians.